I esta vesprada n'hi ha un paper prou important dins del milagre. Gori Manolo Alpuente. Blaya María Larte. Enriqueta Marta Casasús. Miquel Eloy Espejo. Per a tots vostès, de Sánchez Navarrete, passar fent el bé. Que Déu vos guarde, bona gent, i benvingut a altar es va representar de nostre pare Vicent, un d'eixos fets memorables del que fon executor i als que el poeta i autor dona forma interpretable. Jo sóc un d'estant del xic que farà el seu paper. Senyores i senyors, sóc Gori, un home humil, ja no dic, divertit i amb bona traça, que en peltar de carabassa es queda en carabasí, i servidor de vostès, sempre a punt i servicial. Més clar, que això tan sol val mentre no me manen res. Feta ja la presentació, com és correcte, i ve al cas, ja els actors done pas, i comença la funció. Ja acabaràs de parlar? Dona, és que jo... Sí, què? Perquè ho sabes que fas bé quan et poses a xerrar. És que tenia... No digues. Sí, què fer? El borinot. A que te pega un gadot com així amb mi te fiques? Ui, que por. Com Sant Tomàs, això ho creuré quan ho veja. No comences la terquetxa, no sé d'on es sorprendràs. No hi ha dolces de consort. Ni negocis de disgust. Ni home que no siga injust. Ni dona de perol. Ni paciència que t'aguante. Ni cervell que te comprenga. Ni tararot que no ofenga. Ni amb més ganes d'ofegar-te. Escolta bé, si és que vols. Allò que t'importa a tu, no deixes per a ningú. Que a ningú l'amarra el dolç. Pensa que el que deus fer és triar-te una xiqueta. Com jo, bonica i discreta, per a fer-la ta muller. A voltes m'entra el desfici i m'apetís el casori. Et torna a retre el desori o veig un purgatori i me fot el precipici. Que a vegades pense jo, d'haver nascut, esto no és en veritat si fos una sort o un tropezó. Ja el que no es prepararan, pues que tan segur va ser, no li queda a sa muller fer-li cas, quan intentar, deixar-la que ella menjara de la poma, més noi, que no està bé a un gat vell, va una coma tan cara, que porta l'esquena llop per culpa d'una marmota, angúnia, fam, malaltia, sofriment i descontrol, pobrea, vergonya, com un patiment, veritat i malitja, etitja i despaliment. Si que te pareix poc, podrà allargar la nota, ja que n'ella no està tota, ni jo a mentir massa el foc. Playeta, deixa'm estar. Gori, no sigues badot. Playeta, no em cordies més. Gori, que jo tinc raó. Playeta, que això no és. Gori, mira que si no, li posaràs llenya al foc. Playeta, te vols callar? Això que m'ha dit és greu. Si és que no tens solució, saps lo que t'he dit? Pues no. Que me'n vaig. Gràcies a Déu. Lo que me dius, clar està, de la solució no hi broma. I si al mossegar la poma resulta que m'hi cucar? Està bé, no sofoques. Jo faré mútil callosa, per tan poca cosa de calfar-se con els lloques. Miquel, Gori, ¿qué te pasa? Me pareces pensativo. és que tinc com un motiu. D'eixe xoc tinc una bassa, l'Enriqueta. Tu, la Blaya, Me ha deixat esto mateix. pues a mi tu no tu fill me guisava, com veus, en bàbia. Gori, te dono un repàs. No s'estrany per això. De vegades, deixa que no fas a cas. Fatxa, no dissimuleu, que si és doncs de ser voler, és que més menys creus que la parella vos feu. Que quina vos serà millor? Que te cases o no et cases. Pues que per més que facis, no es pot dir el que és pitjor, ja que per
ja que, com algú va dir, pues les pomes i les peres. I de totes maneres te tienes que arrepentir. També saps fer com jo i també com el germà. I què feu i com vos va, si no és un secret? Que no, jo com ho faig no ho faig res, vull dir, treballar, pensant en veure, menjar i divertir-me només, que no m'agrada partir, sé el que és el sacrifici per fills de benefici que me puga afavorir. I tu, Bernabéu? I jo, acomodar mis accions als dies i les ocasions, a la major discreció. Soc destí quan me convé, soc mut quan parlar estorba, cego quan el vol entorba, simplot quan me sembla bé, a ser mentida de mans, que per más que si un gos, enxapar-lo, es fa ràbia. Vaig a parir de germans. Mira que estem ahí, parecent en torn de pau, a veure si mantes brau. Ell se torna a pedací. Ja estàs de res? Ho estem, però no es fer il·lusions, que seran tenir raons que farem que retorne. Expliqueu-se, podem ser nosaltres? Toquem-se el nas. Estem a seguir pas al pare Vicent Ferrer, que va venir a predicar al convent de les Clarisses. I de tot són tan precises que no podeu esperar mentre sol siga un moment? És cert, també estem a les vacacions a Abuela Flores, cosa que ens importa bé. Mira, pues parlant d'ella, ahí la tens. Bon dia, nos dona Déu. Hola, fills, a què espereu? Bon dia, que guapa veus. Com se mereix l'ocasió? Pues sabeu que Fra Vicent va vindre ara al convent a predicar un sermó. Però encara és pronte. Un poc. Però és que anant junt amb ell, es correrem les gaves i em posarem en primer lloc. Així que si vos venim... Voleu que anem? No cregueu per això que hem fet la pau. Vora de Déu. És molt hermós el món que nos rodeja, con creació suprema del bon Déu. Un món on lo creat viu i hereteja, festejant quan entres rangots es veu. Un món ple d'harmonies sorprenents, de nits serenes com docel de glòria. Un món de fascinants encantaments que ens envolta en un vel de dolça eufòria. Un món hermós que en maig esclata en roses, que en la nit es cobrís amb man d'estrelles, que rissos pentejants d'aigües cuitoses deixen semblar son pas de meravelles. Ai, filla, si tu pogueres veure, m'afligís mirar en els teus ulls eterna nit. Mes paraules me van dir més el vis, és molt que l'afició m'anega el pit. És molt bonico, mare, això que em dius, d'eixe sol que em parles, ple d'estrelles, d'eixes infinites meravelles. Jo a l'escoltar ta veu me fas imatge. Jo sé, mare, sense veure tantes coses. Posa el cap junt a mi, filla meua, descansa, seguís somiant desperta. Si Déu volguera, les dos havem vingut ací a l'espera del pare Fra Vicent. Bé se m'alcança que rodejat de gent molt bé poguera que passarà de llarg sense que repare ni en l'anguna batida d'esta mare ni en tu, pobra filla meua i tan ceguera. Mes ell és comprensiu, és savi i sant. Pels pobles per on va diuen que deixa un riu d'agraïment i una madeixa de miracles en tot. Jo espere tant, si escoltara més queixes pregadores. Jo sí t'escolte i en ell confia i m'alegraria per a ver feliç i que no plores. Què sucedís, mare? Mare, el tot que mos hi segava, he sentit que s'anaven tant per l'alè d'un frare. Qui m'està dient, filla meua? Que ja veig, mare, ja veig, he sentit un aleteix del so d'una dolça veu que em deia, ja pots veure. Foreu vos, pare Vicent? Era ton prec tan dolent que pensí, per què no plores? Faré un miracle? No. Un miracle, pare, un miracle. Estava la xiqueta tan trista, però no vaig ser jo. Tal volta algun ventolí. Foreu vos, pare Vicent. Sí, foreu vos, pare. Sachenius, bona gent. Jo tan sols sou de maní. Era cega, ja la veu. Vinc al goig en bona hora. Penseu que un miracle els feu? Pues per si, qui sap, o fora, donem-li gràcies a Déu. Ara vos tinc que deixar. Perdoneu per un moment. M'esperen en el convent on tinc promès predicar. Detingueu-vos. El sermó, segons condicions precises,
però a les monges clarisses estan sols. Aixina, jo, disposant major claror, més lliurement raonar, i allò que convé tractar en servici del Senyor. Fins en després, bona gent. Esperarem, fra Vicent. Pues per a mi això no cal. Saps què em pensa? Em fique dins i va. La realitat ens diu que este pare és un fracàs. Home, no diria tant. M'agrada per un festiu, repite su festiu. La diversión y el amor. El supervis de ambición. L'encant de ser passió. El moment sagar i el desori. L'engrosar i la pelea. Tota mena de delicies. Són i els tires carícies. Una que altra melopea. Com parell de sangoners. Està usat el restiu lo que fa poc tan al viu, però així? Uso que eres és lo que sou. Millor fora que escoltant a Fra Vicent tingueres sempre present sa virtut esplaiadora. Jo pensé... Mutia callar. Anava a dir... No diu res. És que jo... Sí, és que mai no es deixes parlar. I quan el viu tan de les silencis i silicis, no seran acasiticis de les sants i de follura? A més, lo de treballar jo la feina i de l'altre, però quan treballen altres, lo meu és més descansar. És que deus estar mig mort de treballs i sacrificis. A veure els indicis. Mig mort seria una son. Pues jo sí que sé d'un mort que no tancava més que un ull. No mos salves un embull. És que el pobre estava tort. Malfrare, imprudent, no? No m'ha fet eixir del temple. Bonic ha sigut l'exemple que m'ha donat. Aquí sofoc. Però, dona, què te passa? No em parleu perquè m'ofegué. Mireu-me, es dic que m'ofegué. Això em passa per donar-se. Però explica, pots parlar? Què és fraret de Vicent? Me m'ha mira que m'isquera. Està clar, a tots nos va advertir que no entrarem. I per què no? També dona la raó. Pues jo volia entrar i entré. Ara anava a fer-li cas. Tratant-se, sense més raó, d'una devota com jo. On és això? Mal diràs, és indignant, vergonyós, un insult, una insolència. M'ha posat en evidència. Si no fareu els dos uns conills de matamorta, faríeu el que este deu fer. Donar a Vicent Ferrer una lliçó dura i forta. Dona, això... Tu has inimus, però comprèn... Que te callis! Si no vols ballar, no ballis, però de parlar-li xut. Estic més que estupefacte. A la Blai ha fet callar. A què vos va resultar que té el diable pacte? No hi ha de tant comentari. Crec que ma mare té raó. Sola la vestit jo per a fer lo necessari. I jo amb tu. Un altre foll. És desgavellat i injust. No val de res el meu discurs. Et vengaré. Vaig amb broi. Vostè tornes a casa. És que jo... Tranquila, mare. Mentre apareixi de plana ja m'ho que li passa. Penseu allò de rezar. Dona gràcies per anar-vos que no sent el so més savi. I jo et dic... Ja així està. Tinc por. Vaig de primer. Debes defensar-lo. Sí, més, espereu. Crec que així va bastar-se Fray Vicent. Què vos sucedís, germans? Perquè eixos rostres cendrosos, eixos semblants extremosos, i es tremolen vostres mans. Nuestra mare debe entrar, però tot se caso frío. I tal cosa vos ha dit? Ella no s'ha explicat. També que desobeir amb superior a destemplar i que insultar i blasfemar amb violència? Sí. La devoció és un regal quan es sent correctament. Sols és, llavors de la gent, dona per bo el que és mal. Vostra mare... Calla! No us vull escoltar. És el moment de l'enxer nostra mare. Penseu abans el que aneu a fer. Acabar en tu, Ferrer. Que ets els dos en nom de Déu. Sote de basto, pareixen els dos. Però com quedaré? Trobaré el que es buscaré. Tingué lo que mereixen. Pues si foren induïts, feu saber a vostra mare que fins un pecat de pare quedareu els dos tollits. Vull dir-vos el meu lament. No et sentes a congoixar. El blat el neteja el vent i el pecat la físicament. Eixa és la gran veritat, que és difícil veure el sol en l'espessor d'una ombria. Beneit que en Déu confia, que en ell trobarà consol. Més, vos prometiu un sermón que isquera del convent i ara és moment d'ocasió. Poseu-se còmodament i escolteu en atenció. Havia en un desert un ermità de bon comportament i santa vida, que venint caminant en soledat, pregant sense paraules, va donar, perduda les arenes desolades, amb una calavera. I va dir... Saber m'apetiria on l'ànima es troba del que fot. Si estiguera a l'infern, saber volguera per què va ser. Si estiguera en el purgatori, jo a ella de bon li plegaria. I si en el paradís, Marcel Laotsos me l'emportara per a tindre amb mi com a relíquia. Estant així absorts en pensament,
a Déu li va complaure l'accedir, i així que es trobar, vingui a parlar-li. Sant Home, ven-hi ací, per tu divina. Estic pronta a respondre a teves preguntes. Proposa lo que siga. Parla'm amb veritat. Desitja que em digues si eres home o si dona. Home soc. I cristià? No, pagà. I on estàs? Condenat per a sempre, per els infers. Hi ha des de vosaltres, no pagans? Sí, sí que els hi ha. Incrèduls, infidels, i hi ha altres que n'han rebut la fe de Déu per el bautisme i estan purificats. Te podries dar? No, no podries. Encara que 1000 plats fes per mi, que el meu càstig és d'any d'eternitat. Torna-te'n a ton lloc, pues res puc fer per tu. De Déu nostre Senyor, que anant a d'ell, semicant humilment arrepentits, i amb desig de fer forta penitència, quan l'ànima abandona la nostra carn, podrà rebre la gràcia del perdó i la glòria alcançar del paradís. Perdoneu, Pare Vicent. Tota ma vida jo ploraré per a rentar-me culpa. Bé sé que mon pecat no té disculpa, que la meua supèrbia fou s'esvida. Jo sóc qui vos ha ofès, que per mi ells, pertorbats per l'espada que em cegava, obraren malament. Els ofuscava el foc que jo encenguia en el seu cervell. No fer que fent en ell ma infàmia acció. Sols ho feren per mi, per ma demència. Caiga sol sobre mi la penitència. Perdó per a mons fills. Perdó, perdó. Ton cor era un vaixell que, malaurat, navegava sense nord, timó ni guia. Perdut en la falsa argenteria d'un noble d'egoisme desbarat. Vet ser l'arrepentiment i l'aflicció del teu cor. Eixuga dona el teu plor i acaba ton patiment. Mira tons fills, bons i sants. Ale, fills meus, perdoneu, teniu-me el pas. Procureu perquè facin vos cristians. Penseu tots en lo vinent, que quan la malícia ment, forçant i recuts envits, pronte queden adormits, consciència i enteniment. Que mai prenga un com a mostrar de extrem gratitud el patiment o disgust que embolla la vida nostra. I olvidamos dels temors. Penseu que són el càstig, la prova que als meus amics dona el cel com gran favor. Que Déu el Maestador sou, bon pare, no és secret, dos pilars que hàssiu fet, cap altra prova major? Demanar a Déu senyals, per a no fiar i creure és desatir. Nostre deure és creure sense provar tard. Déu a l'home en llibertat el va fer, amb potestat per a obrar com millor creu. És a dir, i com clar es veu, que puga ser llop o ovella. És la més gran meravella de la voluntat de Déu. I si res voleu de mi... Jo dir-li... Alguna tonta. No, senyor, jo... Bla, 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 que te calles. Ja em calli. Pues això podien fer, que darrere d'esperar me tinguera que quedar muda com un gos farder, que a la vista està ben clar lo que jo sempre m'he dit, que este home és un castig que mai me deixa parlar. I dic, no estaria mal que me fere un poc més de vot, pues preferís un mongol de tintorro a cap sirian. Jo sol vos vull demanar, pues està clar que a tots escoltes, que la Blai algunes voltes vinga a deixar-me parlar. Digues una cosa bona. Bé, cantaré el corigori i acceptaré, sense broma, el mossegar i sa poma que me dones el casori. Gràcies no vull donar-vos. Per el bon camí a seguir, és m'obligació guiar-vos, ensenyant-vos a patir i ajudant a consolar-vos. Reprenguérem la lliçó, més convencer en la veritat. Amb l'escut de l'oració, i avorrint sempre el dragó, que amb sostens de llop mossega. Prengau sempre com favors allò que del cel nos vinga, que no hi ha res que no tinga, són fidigne de llaor. Quan Déu nos furta salut, els fills, la riquea, honors, si els dona gravis, dolors i collites d'inquietud, devem veure clar i breu ells els lletams d'esperança, que és allò que nos alcança com els braços d'una creu, de la que manen favors, que per voluntat de Déu, Senyor de tot quant es veu, van fent niu en nostres cors. Com font del més ric tesor i de les virtuts més grans, vos beneïsc amb tendror.
Creu en Déu, vos germans. Sempre vos ho en el cor. El milagre és cosa feta. Si vos ha agradat o no, feu responsable al poeta, que jo, a l'ànima aquesta, vull tenir la culpa i no jo. I ara, com a bon remat, ja que aplaudir és de baix, esperem amb humilitat que els actors que hem actuat nos doneu unes palmaes. Més, com hi ha que fer, i no s'ha d'oblidar, donem un visca a Estatar i un altre a Sant Vicent Ferrer. Visca l'altar del Carmen! Visca! Visca Sant Vicent Ferrer! Visca! Hola.